Jo em definiria com una professora. És el que he fet tota la vida. He sigut professora d'Economia a la Universitat Autònoma, encara ho faig i és com em sento. Que ho siguin, que siguin amics i amigues, perquè si faig el repàs dels meus amics i de les meves amigues, per sort en tinc de bastant variats, vull dir que amb alguns compartim ideologia, amb altres compartim nacionalitat, amb altres no, i bàsicament em sembla que això, que m'agrada que siguin aquest sentir-nos d'una comunitat diversa. El benestar és una barreja de fets econòmics, per tant un cert nivell de renda, una societat difícilment té benestar si és molt pobra, i d'elements extraeconòmics que podrien ser polítics, morals, de convivència. Per tant, una societat difícilment té benestar si no és democràtica, la democràcia forma part del benestar, i la democràcia va lligada o necessita una distribució bastant igualitària de la renda. Per tant, jo diria que benestar va lligat a una societat on es paguen impostos, on els preus no són massa baixos, perquè vol dir que paguem molt, quan comprem un parell de mitjons paguem les vacances, la seguretat, l'escola. Benestar vol dir una societat on hi ha una iniciativa privada molt forta, però on també hi ha un cos públic que fa de coixí. I he pensat una mica en això. Mira, les 4 columnes de l'Andreu Alfaro que hi ha al campus de l'Autònoma. Són 4 columnes bastant altes, que semblen piles de llibres, estan dins del campus, sobre d'una gespa verda, fa molt bonic, a cada hora del dia tenen una lluminositat diferent i estan molt a prop de l'autopista. Allà a prop veus passar els cotxes i sents el soroll de l'autopista, per tant del brogit d'una economia que funciona. La democràcia és l'existència d'un joc polític molt obert, molt transparent, molt variat, un joc polític on els responsables polítics són molt seriosos i molt complidors de la seva feina, i on els ciutadans també, on els ciutadans vigilem i controlem el que fan els polítics, estem informats, ens interessa saber el que fan i com ho fan i per què ho fan, i abans he dit que benestar vol dir pagar impostos, i ara potser diria que democràcia vol dir controlar molt bé què es fa amb els nostres impostos. Felip V. No cal explicar per què. Mira, jo durant molt temps de la meva vida he estat a prop de sindicalistes del sector tèxtil, perquè vaig fer una tesi sobre la indústria tèxtil, m'he interessat pel sector tèxtil, i potser diria els treballadors i especialment les treballadores del tèxtil, penso sobretot en el segle XIX i la primera meitat del segle XX, que era un treball dur, molt mal pagat, i els hi devem una part del nostre benestar d'avui. El Guepard, que és una pel·lícula que explica com una societat es pot transformar sense fer massa trencadissa. El catalanisme és l'amor al país i als ciutadans que hi viuen, les ganes de fer-lo estimar pels que no hi viuen, hi ha una dosi de vocació internacionalista en el meu catalanisme també, de fer-nos conèixer arreu del món. Ara em fas la pregunta avui, ahir vam donar a conèixer el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, doncs és fantàstic tenir un escriptor català com el Jaume Cabré
que és conegut i reconegut arreu del món. És a dir, que nosaltres quan anem pel món, ahir ho deia el Jaume Cabré i li copio, ja no som invisibles. Ah, vostè és un català, vostè és una catalana, sabem el que és això de Catalunya. Doncs per mi aquest és un valor del segle XXI, que Catalunya sigui present al mapa del món, com una entitat específica i diferenciada.